La Diputació de València ha completat el procés de creació del seu segon Pla d'Igualtat després de l'assignatura del document per part de totes les persones integrants d'una comissió paritària composta per treballadors i treballadores de diferents àrees de la corporació i dels sindicats. El nou pla, continuïsta respecte a les polítiques actives d'igualtat impulsades per l'actual equip de govern i els seus predecessors, des de 2015 pretén consolidar la perspectiva de gènere en la gestió i estarà vigent fins a 2025. Oi, estamos. Contentas y contentos porque hemos finalizado ya el segundo plan de igualdad de la Diputación de Valencia. Y bueno, ha tenido una bueno las personas que han formado parte de, de la Comisión de Igualdad ha sido paritaria. Seis personas por parte de la administración y seis por parte de representantes sindicales. Más de que hemos eh, llamado a asesores eh, a, o a de, diferentes departamentos para conocer de primera mano las necesidades que, que teníamos para implementar las medidas y bueno es un día pues que ya hemos finalizado todo el, el, el documento pero ahora evidentemente es el momento de empezar a trabajar con, a partir ya con todas las acciones que se, se han incluido en, en el segundo plan de igualdad de la diputación de valencia. El president de la Diputació, Toni Gaspar, ha participat en la signatura del document al costat de la responsable d'Igualtat, Eli Garcia i la diputada Pilar Molina, encarregada de l'àrea de personal i recursos humans, en la qual han d'implementar-se bona part de les mesures incloses en el document rubricat este divendres. El segon pla d'Igualtat de la Diputació de València estarà vigent entre 2022 i 2025 i presenta novetats en els diferents eixos d'intervenció intervenció. Des de la promoció de les dones i la discriminació positiva de les mateixes en places clarament masculinitzades fins a l'elaboració d'un programa de salut laboral amb perspectiva de gènere i la creació d'un espai en el web de la institució per a recollir suggeriments en matèria d'igualtat.